Els 6 establiments de menjar de l'Espluga han estat recollint aquesta setmana aliments per a Càritas. Els espluguins poden fer la donació d'aliments, especialment oli, llet, tomàquet en llauna, llaunes de tonyina o sardina, productes d'higiene personal i productes de neteja, en unes caixes o carros que hi ha als supermercats Dia, Suma, Spar, Coaliment Poblet, Disbobonària i Slaker de l'Espluga. Tots els aliments recollits es distribuiran per les famílies espluguines més necessitades i la gestió es farà a través de Càritas, que ja fa aquest servei al llarg de tot l'any. Aquesta és una de les activitats organitzades per la Coordinadora d'Entitats de l'Espluga, que des de fa setmanes està treballant per col·laborar amb la Marató de TV3, que aquest any repetirà el sopar solidari el pròxim 15 de desembre amb actuacions musicals i quina. Els plugins tenen temps de fer les donacions d'aliments i productes de neteja fins al dia 30 de novembre en horari comercial i els dissabtes 1, 8 i 15 de desembre a la sala parroquial, on Càritas continuarà la recollida d'aliments i productes de neteja. Maria Sánchez, responsable de Càritas de l'Espluga, diu que les famílies que reben aquest menjar són de tot tipus i que majoritàriament són de nacionalitat espanyola. Càritas ha arribat a entregar menjar a més de 70 persones, tot i que ara se'n beneficien 8 famílies. Hem arribat a tenir fins a 25 famílies, un total de 75 persones. Però ara aquest mes passat la veritat és que, esclar, molts han marxat bastanta gent. I llavors resulta que l'assistenta social, perquè vosaltres ja sabeu que per medi de l'assistenta social és tot el que portem, vam tindre 7-8 famílies només. Això no vol dir que aquest mes, el mes passat féssim 8 famílies, aquest farem unes 8-10 famílies diferents. Per anar a tanta gent, perquè esclar, tenim gent de 2 anys de vindre cada mes.